dir, no pot ser, com ho retirar? Però sí, perquè hi ha molta oposició. Imagineu-vos que un cotxe tèrmic que s'està venent avui, que avui l'usuari està recollint en el concessionari els dissabtes, que és quan més cotxes recullen. Un cotxe nou de benzina o gasoil ha de durar 8 o 10 anys o 12 anys. Li estem dient que és inviable. Li estem dient que energèticament, econòmicament, és inviable un cotxe tèrmic. Però com li dius a Volkswagen que deixi de fabricar motors de benzina o de gasoil? Heu vist el que fan pel món de Volkswagen? Per dir a la gent que gasta menys, passant els controls... No, estan enganyant. I això és el que ataquem des de Som Mobilitat. Bueno, què passa? Un compromís, que és, quants de vosaltres li agradaria venir a fer un curs de 3 hores, 4 hores, de conducció segura, ecològica i sostenible amb un vehicle elèctric? És que fa falta entendre el funcionament, com arribar amb un vehicle, treure-li el màxim de quilòmetres per bateria. Perquè aquest és un dels punts crítics. Gaudir, anar segur, com et deia... Bé, no? Volíeu fer alguna pregunta? Sí, jo una pregunta. El just passat va haver el Consell Comarcal del Vallès, van fer unes presentacions i es va presentar una empresa de CLP. Llavors ens venien i van fer una comparativa, gasoil, no van posar elèctric, van posar gasoil, gasolina i híbrid i el de CLP. I van vendre que flotes de 30-40.000 quilòmetres a l'any era la millor alternativa. Amb una prova que van fer de Barcelona a la Junquera amb aquests 4 cotxes. Que ho van vendre com una alternativa. El gas s'està defensant com un gato panza arriba. Però veuen que fa un salt massa ràpid. I el gas què? No, el gas no. El gas és un GLP, gas licuado del petróleo. No, zero, no, fora. Però necessiten... Jo he vist gent defensant les calderes de gas i dient que el solar i la biomassa era una mulletera en fòrums de renovable. I dius, no, para. La biomassa t'arrasa en cost, t'arrasa en emissions, t'arrasa en qualsevol paràmetre. Però clar, han de presentar-la i posen una gràfica a 3 anys, no poden posar una gràfica a 8 anys, perquè la posen a 8, però la posen a 3 pel cost extra de la biomassa, és el mateix. O sigui, utilitza les seves estratègies comercials, no estratègies sostenibles o socials, utilitza l'estratègia comercial. Clar, jo em poso, quan val un cotxe elèctric, quan val un cotxe tèrmic, és imbatible, ara, posa-li a 10 anys, que és per qual fem les inversions. I quin preu tindrà el gas d'aquí 15 anys? El problema és aquest, perquè els conflictes a l'Àfrica i a Aràbia estan generant que el preu es dispari, que és Rússia i també. Bueno, el gas, sabeu que el gas natural i el gas GLP, butano, propano i tal, són indexats a petroli. Si el petroli puja, el gas puja. No van sueltos. O sigui, també tenim un problema amb liti, amb les bateries. I què? Què farem? Bueno, reciclaran, no? Però per això Som Mobilitat, el que fem, entre cometes, és plantejar no el cotxe individual, sinó col·lectiu, perquè els problemes de mobilitat els tenim, tots ens volem moure, és un problema greu, Perdó, hi havia alguna cosa? Dius que has fet un càlcul a 10 anys i que és invertible. Sí. Jo he fet uns càlculs menys exactes que els teus i m'he vist que tot el que t'estalvies de combustible ho cobren en el preu. Què opines? Bueno, hi ha una part... Jo poso un exemple. Jo pregunto a la gent quan gasteu de benzina cada mes el que té un cotxe tèrmic? Que faci 2.000 quilòmetres al mes. I tothom em diu que 200 euros no baixa. Bé, és la quota d'un cotxe elèctric. No parlo Som Mobilitat, és la quota d'un cotxe que te'l compres a 8 anys. És la quota. Vull dir que, per no promocionar el cotxe pel cotxe, si no fem el mateix el cotxe pel cotxe, no, volem dir la volta. Som Mobilitat, el problema que tenim és que volem passar moltes pantalles de cop. Deixar el cotxe individual, això és... 2, conducció a més eficient. Anar tranquils, còmodes, segurs, sostenibles. 3, compartir el cotxe. El cotxe és meu. La gent té el seu cotxe. Com algo, tengo mi casa, mi coche, mi Rolex, mi iPhone. I aquestes pantalles són difícils,
has comparat l'elèctric amb una combustió tradicional. Els híbrids en quin punt? Sí. Bueno, jo he tingut un híbrid durant 12 anys. He tingut un Honda Civic, un Honda Ima, una cosa molt rara. Va haver molts pocs cotxes aquí. I el seu consum estava amb 5 litres en benzina, que fa 12 anys era imbatible, ara ja no, però... I l'híbrid que hi ha actual és pel que la gent té por. L'híbrid és una transició que no es va treure en deshora, la gent té por. La gent vol dir, jo quiero ir, la gent em pregunta, ¿y si me voy a Madrid? ¿Cuántas veces va a Madrid? Jo si voy a Madrid, que vaig per feina, vaig anar bé, però un cotxe ni benzina ni no benzina. O sigui, vaig anar bé fa anys. I si me voy a... Jo el que demano a la gent que vol tenir un cotxe i utilitzar-lo molt és 8 dies l'any, 10 dies l'any, lloga un cotxe. Lloga un cotxe tèrmic. Vés-te'n al Pirineu, lloga-lo. Si un llogada de cotxe tèrmic val 30-40 euros al dia. Llogues, gastes 400 euros l'any per tenir la por aquesta treta de sol. Bueno...